portes a aquest debat on han convidat els sindicats. Hem convidat els sindicats de Comissions Obreres, UGT, la IAC, CGT, COBAS, USOC i la COST per participar i per veure, saber, conèixer l'opinió i poder debatre sobre la gestió pública dels serveis bàsics i dels serveis públics. El motiu o el punt de partida d'aquest debat és doncs, una recent enquesta que es va fer pública del Departament d'Estudis Socials i Opinió Pública de la GESOP, que va publicar el periòdico, que va posar de manifest que 8 de cada 10 ciutadans reclamen la desprivatització d'aquests serveis i 3 de cada 4 creuen que la gestió pública és, en general, millor que la privada. Aquesta enquesta també reflectia que gairebé 3 quartes parts de les persones enquestades consideraven que la gestió pública garanteix millors condicions laborals, un servei de millor qualitat i una major eficiència dels recursos que la privada. És cert que durant molts anys hi ha hagut una externalització dels serveis públics, però ara ens trobem en un moment en què, doncs, com hem vist amb aquesta, sembla que la reclamació, i que sigui per part de la ciutadania, és la contrària, no? És remunicipalitzar els serveis. La CUP, tant al Parlament com a nivell municipal i territorial, ha dut a terme un treball regular en aquest sentit, és a dir, en la defensa fèrrima de la gestió pública dels serveis bàsics. Al Parlament, la CUP ha exigit, per exemple, en reiterades ocasions, la reversió de les privatitzacions i l'eliminació dels concerts, sobretot en sanitat i en educació. Al Camp de Tarragona, per la seva banda, la CUP va impulsar una campanya centrada a la gestió pública de la recollida de la brossa. I a Tarragona, també els copaires han fet de la remunicipalització una reivindicació constant als plenaris. Malgrat que sempre hem topat amb l'oposició del govern, del PSC en solitari i amb el tripartit. Concretament, el grup municipal de la CUP ha presentat en aquest sentit les mocions que llegiré a continuació. La moció per la municipalització dels serveis públics externalitzats de l'Ajuntament de Tarragona, al Consell Plenari del 30 de novembre del 2015. La moció per tal que l'Ajuntament de Tarragona municipalitzi el servei de manteniment i d'obres a les escoles públiques i edificis municipals, al Consell Plenari del 18 de març del 2016, la moció per tal que l'Ajuntament internalitzi el servei de cua municipal, al Consell Plenari del 24 d'octubre del 2016, i la moció per ser debatuda al proper Consell Plenari previst pel dia 26 de gener de 2017 per tal de gestionar les llars d'infants municipals de forma pública. També la CUP ha criticat fermament que es destinen 20 milions d'euros del pressupost a la gestió de la recollida de brossa a Tarragona, externalitzada ara mateix a Fomento Construcciones y Contratas. Amb el debat del proper dimarts 17 d'aquesta formació, pretenem posar més llum al que considerem que és una qüestió fonamental respecte a les condicions laborals, la qualitat dels serveis, l'eficiència i l'estalvi en la gestió dels recursos públics i el seu control i fiscalització. Bé, doncs, per debatre tot això, tenim aquí els representants sindicals, als quals els agraïm, els agraïm la seva assistència i acceptar la nostra invitació. No obstant, no volem deixar de disculpar-nos per un fet que és evident, que és no garantir la paritat en aquest acte. No? Com veieu, tots els ponents són homes. Bé, val aclarir que nosaltres no fem una invitació personalitzada, sinó que en el seu moment van invitar els sindicats i ells van decidir qui venia. I ens hem trobat amb què són tots els. Bé, no hem pogut fer cap canvi, en tot moment són lliures de decidir qui ha de venir a representar-los, però és cert que això és una evidència de la masculinització que es dona encara avui al món de la lluita sindical, com a mínim el món de representació sindical. La manera més paritària o més igualitària que hem trobat per dur a terme el debat és que cadascú dels representants faci una exposició de 7 minuts i ho faran per ordre alfabètic del seu nom. D'acord? És la manera
I per tant, l'ordre d'intervenció serà en primer lloc Agustí Aragonès, en segon lloc havia de ser Antonio, bueno, Agustí Aragonès de la CGT, que és el sindicat també, perquè així, si algú no els coneix, doncs els pugui identificar fàcilment. Agustí Aragonès de la CGT, havia d'assistir Antonio Molina de l'USOC, però s'ha excusat a l'últim moment per un problema que ha tingut, i ha vingut en el seu lloc el Jesús Lifant de Jordà, que alfabèticament es troba en el mateix lloc, o sigui que no altera l'ordre. Després tenim a Jesús Muñoz de Coves, a Joan Llort de la UGT, a Josep Maria Cartanyà de la IAC, Manolo Fages de Comissions Obreres i Javier Millán de la COS. Doncs, us explico una mica com anirà l'acte i ja farem aquesta intervenció de cada ponent de 7 minuts perquè doncs, exposeu el vostre punt de vista en representació del nom del sindicat, no? També, respecte als beneficis o perjudicis de la gestió pública, dels serveis bàsics, tant a nivell municipal, local, com nacional, és a dir, des d'una perspectiva global, sindical, allò que, sectorial, allò que considereu doncs, més oportú. I després doncs, donarem un torn obert de paraules, és a dir, podeu participar, és a dir, la idea és un debat, no només es tracta de que vagi cap a una banda, sinó que torni i que doncs, podrem escoltar algunes preguntes per part vostra, bé dirigides a algun dels ponents o bé en general. Després ja ho tornaré a recordar, però per agilitzar el debat doncs, intentarem agrupar tres preguntes i després seran contestades. Bé, doncs sense més dilacions, si us sembla bé, donem inici al debat amb la intervenció en primer lloc de Bueno, jo crec que tots aquests serveis públics bàsics han de ser públics. Tots aquests serveis bàsics han de ser públics. Això, si fos una societat autogestionària i anarquista, com creiem el CGT, no ho discutiríem aquí. Però aquí tenim a papà estat. Aquí tenim un sufragi universal i tenim una democràcia burgesa que ens porta a aquestes històries i tenim un govern. I aquest govern té que garantir els serveis bàsics. Educació, sanitat, transports públics, grossos, tot això té que ser públic. I me centraré en sanitat. Què passa amb sanitat? Sanitat ha de garantir la salut de tots els ciutadans, de tots, de tota la població, digueu-li com vulguéssim. Què passa? Si això és públic o els dirigents són uns corruptes, o té que ser més barat que la privada. Perquè què passa a la privada? La privada vol traure beneficis. Ficaré un exemple. Jo tinc una apendicitis. Jo, si hi ha un constipat, si hi ha el que sigui. Això se pot previndre. La medicina no és només curar. Aquí estan els factors psicosocials, els factors ambientals. Per què una persona dels barris de la vall de la Rajada, això pot tindre menys malalties que la gent dels barris de Ponent? Per què una persona que fa el paro amb malalties més? Això són factors psicosocials que papà Estado tindria que fer. Llavors, si jo vaig a una privada i què li interessa a la privada? Operar-me, comprar-me millor. Per què? Perquè fa benefici. A benefici del sistema. No m'enrotllaré en fotre els datos i donar, que tots ho sabem, això. Des del 2000. Però això què passa? Què passa? Que estem en un país que es diu Catalunya i aquest país que es diu Catalunya és líder des dels anys 80, des dels anys 80 que la dreta i la pseudoesquerra van fer este maleït sistema sanitari català. De la dreta i la pseudoesquerra. I van fer aquesta sanitat mixta. Una sanitat mixta. Llavors hi havia Convergència, hi havia el PSC, hi havia el PSUM, hi havia l'Esquerreta Republicana, hi havia tots i tots estaven, i tots van estar d'acord en aquest sistema sanitari català que ha de permès que les Santes Tecles, les AGESes, i tots els concerts i tot això. Llavors què passa? Aquí hi ha un embolic públic privat que ningú sap
si és mig públic, si és mig privat, si qui cobra, si és dels capellans, com són de tecla, si és de la Gerard, si és del no sé què, si és del no sé quant. I clar, això us ha vingut i d'aquest barro n'hi eren els tecladors. I això, ja, dic, ja, ja us dic, dels anys 80 té tanta culpa la dreta com la pseudoesquerra, perquè ho van permetre, perquè els assessors de Convergència els han votat en el PSUC. Llavors, aquí hem arribat a això. I aquí us podríem enrotllar en... Però el que està clar és que quan tu derives un pacient a la privada, mira de curar-lo, però com més prou li faci millor. Jo us ficaré un exemple. Un pacient de jove 23 se va derivar a, Cantatecla i se li van donar els CD i les proves. Radiografia, no sé què, però aquí la tecla li va repetir. Per què? Perquè la tecla va cobrar el cansal. I això no és així. Això no és així. Podria, me podia enrotllar en datos, fins a la... Això de la ONU diu, tots diuen que la pública és millor que la privada, però això és evident. És que són faves portades, jo no m'enrotllaré més rata perquè m'estimo més de res o quatre i passo la paraula als companys. Jo penso que ha quedat molt clar. Bé, moltes gràcies. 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 Passem al següent ponent, en aquest cas Jesús Lifant de Jordà, de la USOC, que posarà en comú, doncs, bona tarda a tothom. Sí? Se sent? Sí? Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, dir-vos que jo estic aquí des de fa una hora perquè Antoni Molina ha tingut la desgràcia que la seva dona ha tingut un accident i s'ha trencat tres o quatre ossos. Està operant o hi ha un 23 o un paté que no sé perquè no contesta. Aleshores em diu, Jesús, oye, a pesar de que tú siempre has tenido funciones directivas, porque has hecho muchísimas cosas, siempre has sido un defensor de los vigilantes y de la gente, de la trabajadora, haz el favor, puedes sustituirme. Y bueno, aquí estoy con muchísimo gusto. Aleshores, torno en català. Aleshores, bé, el tema motiu d'aquesta trobada és, evidentment, és amplíssim. Jo faré algun raonament des del vessant real i intel·lectual del que és el món de la seguretat privada, que és el 80% de la meva dedicació professional en els últims 40 anys. Aleshores, administració pública, administració privada, els sociòlegs diuen, i la gent que està a la universitat ho tenim molt a la mà, que en el decurs dels últims anys lo local s'està imposant el que seria altes dimensions de grandària tant social com d'administració pública en el sentit de conceptes polítics o territorials, i hi ha exemples molt clars com pot ser la República Francesa o la República Federal Alemana, que moltíssimes coses funcionen molt bé. Per què? Perquè els ciutadans se'n preocupen molt del que succeeix als seus carrers, al seu poble o a la seva ciutat. Bé, dit això, totes les coses tenen que partir, entenem, ho dic, estic pensant que estic parlant en un nou so, però també parlo en un nou. Entenem que les coses s'han de fer, s'han de dissenyar, s'han de planificar i sobretot s'han de gestionar des d'un vessant de valors. Aleshores, què succeeix amb els valors? Valors de justícia, valors de neteja, valors de treball en equip, valors de molta mena. Valors de justícia social, valors de que la gent no es quedi sense feina als 50 anys, als 48, però tot això com ve refrendat, sempre intervenen els diners. I els diners se'n diuen pressupostos. I a hores d'ara, si ens atencem a aquesta raona, sabeu que hi ha moltes iniciatives i la gent de premsa local que s'està començant a decidir pressupostos i despeses, tenim el cas de Torreseca, crec que llegit ara torna a parlar també del CEL, de Fulla, cada vegada es vol que sigui més participatiu per tota la ciutadania. Dit això, i tornant, regressant a lo que és la seguretat privada, mirad, és un exemple molt clar d'una gran injustícia per a la gent que es pone un uniforme i que no tiene, entre comillas, de cada sector o cada col·lectiu amb els seus problemes, que no té la sort pues, de ser, com ets, un mosso d'esquadra, un policia civil, una ensaïna, un policia nacional, per dir alguns cossos que tots coneixen.
En el de curs, des de l'any 74, quan estava el ministre de Governació, González Seara, encara època franquista, i va començar aquest sector funcional a l'estat espanyol fins a aleshores, la gent no ha progressat. No ha fet falta que vingués la crisi, no la del 75 ni la del 93, sinó aquesta crisi tan forta que ha vingut per quedar-se, que és la del 2008-2009, sinó que la gent ja perdia drets. En quin sentit? Hi ha dos ítems que són fonamentals. Segur que teniu treballadors, teniu familiars o teniu veïns que treballen en aquest món, que se'ls anomena molt despectivament seguretat. Primer va ser que la pròpia societat, els propis comercials i els compradors, es van inventar la figura del guarda de seguretat quan el que existia en Espanya era el vigilante jurado, era aquell que llevava un revólver i se llevava a su casa. Lo cual significó una pérdida del 20% de masa salarial. Posteriormente, el mundo jurisprudencial, es decir, los jueces, las diferentes judicaturas, concretamente tribunales superiores, lo castigó, luego lo ratificó el gobierno, lo casó. El hecho de no portar un arma reglamentaria significó otro 20% de bajada de salarios. Y la lucha sindical o la lucha de convenios colectivos, pues simplemente intentaba ascender 2, 3 puntos, 5 puntos, cuando por otro lado se habían caído 20, 30 o 40 puntos. Con lo cual, por citar algo, un vigilante jurado que en los años 70 ganaba 70.000 pesetas netas, hoy en día está ganando 900 euros y no hace ninguna hora. Y además, después de la reforma laboral, existe la posibilidad absolutamente, digamos que extendida, de convenios de empresa, con lo cual las luchas intestinas internas para que la gente firme, mediante amenazas, y ya sabemos cómo funcionan estas cosas, y al final las personas prácticamente vienen a ceñirse a lo que es, en muchos casos, el salario más. Dicho todo esto, topamos con un elemento que es muy complejo, que es un elemento de derechos fundamentales, aunque lo rige una ley ordinaria, por lo tanto no hace falta que intervenga el Parlamento Español, la Cámara Baja, pero sí que es algo complicado. La gestión local, si la función de seguridad fuera toda pública, pues lógicamente lo que serían las personas que intervienen no se quedarían al amparo de... Fins i tot avui en dia tenemos seres. Tenéis un ejemplo de una empresa que era la cuarta del Estado español, que era Segura Ibérica, de la cual uno de los máximos accionistas era el ministro de Defensa, el anterior, Pedro Morinés, bueno, van 4.000 personas a la calle. ¿Por qué? Porque lo que se impone siempre es, y me retrotraigo al que leía abans, de Antúries, la cuestión monetaria. Per tant, no hi ha planificación, no existeix un marc jurídic que protegeixi la continuïtat, i tot això al final va percudeix també la ciutadania. Perquè s'entén que s'hagi tancat un Banc d'Espanya, s'entén que en determinades portes no hi hagi, diguem, policies i sí que hi hagi vigilants, però el que no s'entén és que des d'un pressupost es pugui decidir que hi havia 10 llocs de treball, ara n'hi haurà 2. I que quelcom que val X, ara, com a molt, qui vulgui entrar, haurà de pagar X partit per 3. Amb la qual cosa, les empreses que s'insereixen a intentar obtenir aquests contractes, al final estan obligades a fer tota mena de malifetes per tot això. Bé, no m'ho vull estendre. Des del sindicat, una aposta per el que és la gestió pública, en l'àmbit local i fins i tot en tota mena d'àmbits territorials. I a més, perdoneu si us he parlat d'un sector molt específic. Y realizados por trabajadores desde el ayuntamiento correspondiente. Actualmente los ayuntamientos, consecuencia directa de las políticas de autoridad impuestas por los gobiernos neoliberales y por la dejadez
desidia y latrocinio de grupos políticos locales y de escrúpulos estar sacando a concurso los contratos de los servicios que han de dar a sus ciudadanos, eso sí, pagando los impuestos estos. Hay que recordar que la titularidad de la mayoría de estos servicios nunca dejó de ser pública. Recordamos que las políticas privatizadoras tuvieron un gran impulso en la época del tándem Reagan y Thatcher y la dictadura latinoamericana de los años 70, y fueron incorporadas por el resto de países europeos y por las instituciones de la Unión Europea a partir de la caída del Muro de Berlín, que marca el inicio del proceso del desmantelamiento del Estado de Bienestar. En el caso del Estado español, no hablo de Cataluña, solo de Toronto, los gobiernos de los partidos políticos mayoritarios abrazaron esta tendencia, favoreciendo además que las grandes empresas constructoras se metieran en el sector de servicios sociales y sanitarios para compensar su caída de beneficios ocasionada por el pinchazo de la burbuja inmobiliaria. Esta preparación de la introducción de las empresas privadas en lo público fue acompañada de una importante campaña mediática para desprestigiar la gestión pública directa, tratando de convencer a la población de que lo público funciona mal, criticando y difamando con calumnias hacia los trabajadores. Más aún, realizando un deterioro programado de los servicios públicos esenciales. Por otra parte, apoyándose desde sus medios de comunicación y sus tertulianos de almohada, pregonan que lo privado es más eficiente y barato, utilizando para ello incluso a técnicos supuestamente neutrales, resultando que luego eran empleados o asesores de algunas grandes empresas. Todo esto ha llevado a numerosos casos de corrupción, mal funcionamiento de los servicios, sobrecostes descontrolados, recortes y precariedad laboral. Está claro que estas empresas privadas están para ganar el máximo dinero posible y aumentar los beneficios que van a sus bolsillos de los accionistas. Su bolsillo. ¿Cómo lo consiguen? Reduciendo medios en cantidad y calidad, abaratando costes laborales, ocasionando un deterioro generalizado de las condiciones laborales de los trabajadores, que a estos trabajadores les afecta en qué. Bajada de sueldos, contrataciones precarias, pérdida de derechos, despidos, etcétera, etcétera, etcétera. Y lo que sin duda repercute negativamente en las condiciones de servicio que se presta. Con la recuperación total de la gestión pública, todo esto desaparecería, seguro. La eliminación de los contratos privados supone la desaparición de partidas como el beneficio empresarial o el IVA, que engordan innecesariamente las facturas del servicio pagado desde el municipio. Los beneficios se podrían revertir en mejorar el servicio y abaratar el precio. Y además, los ayuntamientos disponen de los resortes para controlar que los servicios funcionen bien, sin tener que andar detrás de las empresas contratistas para que esto lo hagan bien. El Tribunal de Cuentas y otros organismos han realizado informes que avalan estos ahorros de la gestión directa, que en algunos casos han llegado hasta un 50%. Otra cuestión es la gestión de los servicios públicos por parte de los trabajadores y ciudadanos, que es una de las asignaturas pendientes por parte de los ayuntamientos. De hecho, muchos ayuntamientos optan por las empresas mixtas, casi todas 51 ayuntamientos, 49 privadas. ¿En estas empresas mixtas el 51% de los trabajadores están municipalizados? Creo que no. Mientras la gestión privada, que niega por principio la participación de los ciudadanos y trabajadores, la gestión pública debe posibilitar que los trabajadores y ciudadanos participen en los términos que se consideren para el buen funcionamiento del servicio. Y en la medida que esto ocurra, que la implicación sea mayor, repercutirá en la eficacia de los recursos y en ahorro de costes. Sabemos que no existen fórmulas infalibles ni absolutas. Lo que se necesitan son iniciativas que respeten los derechos del conjunto de los trabajadores. Conseguir llevar a buen puerto estos procesos de remunicipalización requiere de la conciencia de organizaciones que estén por estas políticas sociales. Por consecuencia, se beneficiarán los ciudadanos de su población y la propia institución. Para conseguirlo, es necesario disponer de un plan que prevea
que todos los contratos susceptibles de ser municipalizados, o sea, todos me van a tener la subrogación de sus trabajadores, contemplando las particulares características de cada uno de los servicios afectados, pues seguramente no habrá dos procesos iguales. Sabemos que hay muchos escollos que superar, algunos impuestos desde fuera, como el Tratado de Estabilidad Europeo, que se materializa con la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y que limita gravemente el gasto destinado a la gestión pública en comunidades y ayuntamientos. Tampoco nos olvidamos cómo se reformó el artículo 135 de la Constitución, impuesto por el PP y por el PSOE, para dar prioridad al pago de la deuda. Y para terminar, por eso desde COBAS no nos cabe ninguna duda que el camino a seguir es la municipalización y la gestión directa de todos los servicios públicos por parte de los trabajadores. Y apoyaremos todas las iniciativas políticas, sindicales y sociales que vayan en esta dirección. El siguiente. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, agraïu. Me sentiu? Ara? Sí. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, agraïu l'invitació que hem fet des de la CUP per participar en aquest acte. Creiem que és un acte important i un acte que s'hauríem de fer molts més, no? De participació i de debat, perquè és un tema que al final ens implica a tothom, perquè és una gestió que estem parlant de i que al final els ciutadans paguen els impostos, no? I que es reparteix amb altres qüestions. Des del meu sistema de treballadors nosaltres sempre hem defensat els serveis públics i defensem uns serveis públics de qualitat, eficients i sostenibles, però que a més, amb un finançament que sigui suficient i socialment amb uns pressupostos que siguin justos per aquests serveis. Clar, aquí ens trobem que durant aquests 40 anys de democràcia que els ajuntaments han anat revertint i anant privatitzant serveis i a més també han creat empreses municipals de serveis que també han degradat certes situacions dels treballadors propis de l'administració, no? Que també al final repercuteix en que aquests treballadors no estan equiparats igualment que els treballadors de la pròpia administració, els de les empreses municipals, o empreses de serveis públics, i que això també degrada les pròpies condicions laborals de vegades dels treballadors i que a més de vegades davant d'aquestes empreses municipals pues hi han posat autèntics tecnòcrates que estan per un altre àmbit en comptes de treballar pel servei públic. I que això també porta les seves conseqüències. Ja no parlem de la situació de l'empresa privada. Però jo penso, i pensem nosaltres, que un element important és democratitzar aquests serveis. No? I aquesta manera que a vegades ho definim. No? Dic d'una altra manera, la veritat alternativa de la privatització l'alternativa de la privatització no és la remunicipalització o a seques, no? Perquè si fem la remunicipalització a seques, de vegades desemboca uns serveis massa centralitzats, burocratitzats i massa tecnòlegs. Sinó que nosaltres diem és la democratització o la remunicipalització participativa i que la gent pugui participar, el ciutadà que és el que paga, és el que pugui participar i decidir, no? I això és un àmbit que la pròpia administració ha de donar més obertura a la ciutadania perquè pugui participar de les decisions del que fa, en aquest cas, l'administració, sigui municipal, sigui autonòmic i inclusivista. I tot això converteix canviant lleis i fent mecanismes de més transparència, no? I a vegades ens veiem advocats que ens expliquen moltes coses però la transparència després no hi és i la gent de vegades sent desenganyada, no? I a més, hi ha d'haver, pensem, una supervisió i una remissió de comptes oberts a la ciutadania, explicar en què es gastem, aquests impostos que paga la gent, com ens els gastem, i a part d'explicar com ens els gastem, doncs que abans es preguntin si volem que ens els gastem d'una manera o d'una altra manera, no? I això és obrir la participació a tots aquells que ens paguen, que paguen els impostos, que puguin decidir, que només en aquests moments ens trobem en una situació que només es pregunten cada 4 anys quan hi ha eleccions o un programa electoral i que després la ciutadania està
deixar-lo una mica de banda. No? I nosaltres pensem que aquest sistema és el que ens s'hauria de donar, no? I això depèn molt dels polítics. Però també pensem que és important pensar en els treballadors i que donar marge de participació als treballadors perquè puguin debatre aquests moments de participació. I ens hauríem de muntar comissions mixtes entre treballadors, usuaris i polítics per debatre aquests elements, perquè de vegades amb els treballadors sempre ens tenim amb una banda descuidats, com els ciutadans, i penso que és un element important per poder debatre i poder entrar a la dinàmica aquesta de la participació per fer entendre als treballadors i a la ciutadania de quins són els serveis i quins costos i per què paguen aquest element. I important, el que es deia, també implicar part dels treballadors i la ciutadania. I millor és començar a fer com més aviat millor si volem remunicipalitzar o portar serveis que estan en aquest moment són públics, que ens gestionen els privats cap al servei públic, el millor és començar com més aviat millor a explicar-los a la gent què volem fer. En aquest moment, doncs, el tema municipal, tenim 2 anys i mig de coll per explicar, per donar dinàmiques de participació, d'explicació, perquè la gent ho entengui, perquè si no la gent queda molt desvinculada en aquests elements. No? I això és el que nosaltres a vegades trobem més a faltar quan parles amb la gent o quan parles amb els treballadors, que no se'ls expliquen el perquè les coses estaven en decisions fetes i que les ordenen o les manen els polítics que governen en aquell moment perquè tenen una majoria per governar sense comptar aquests elements. I penso que un dels elements importants, sobretot és un debat com fem avui aquí, és un debat traslladat cap a la ciutadania, cap als elements externs, cap a les associacions de veïns, perquè tot aquest element es pugui anar consensuant, anar mentalitzant per què serveixen els impostos que paguem, per què es destinen i en què recursosament. No? Aquesta és una mica la filosofia en què moment que us vull explicar, perquè penso que és un element bàsic per canviar les mentalitats que hi ha en aquest moment de cada vegada estem massa desconnectats de la ciutadania i dels treballadors i que hem de tornar a involucrar per canviar aquest sistema. Fins aquí, deixo... En segon lloc, és el torn de la IAC, amb la veu de Josep Maria Cortés. Jo, davant, primer de tot, donar les gràcies per aquest acte que ens heu convidat. Fa molt de temps que esperava que es produís, si més no, aquesta petita xispa de tornar a posar els serveis públics i sobretot la seva gestió en valor. Perquè fa un temps dir que els serveis públics havien de ser de gestió pública, no fa pas gaire quan se va discutir, per exemple, la nova llei d'educació, la LEP, que allí parla de servei públic educatiu, però evidentment això inclou públic i privat. Semblava que si deies una altra cosa, allò era com una heretgia, una cosa fora de lloc, no? I una mica en tot, perquè clar, aquí existia una mica la brama de que les coses se necessita de la col·laboració i de la participació de l'empresa privada perquè si no són més cares. No? El que ens van vendre quan els concerts educatius en Valode ens van vendre això, que fer més escoles, que més població accedís a l'escola, tot això no es podia fer d'altra manera que no fos concertant empreses privades. No? I així estem. Aquestes empreses no només van existir, sinó que es van ampliar els concerts i la consellera Carme Laura, si se'n recordeu, fa uns anys les va ampliar a SAC, s'han anat ampliant, i ara en moments de crisi, en moments de retallades, que tot arreu n'hi ha hagut, tot arreu, però observem que la pública ha sortit la més mal parada. Molt més que la cosa. Evidentment, bueno, jo ara faig aquest discurs perquè jo provinc d'un sindicat de la IAC, que és un ensenyament, que viu a l'Ustec, i ja es parlava d'aquest tema potser perquè el coneix. Quan s'està parlant d'això, evidentment, i tot el servei faig extensiu a tots els serveis públics en general, no es parla dels treballadors, quan se diu que s'han de retirar els concerts,
El que s'està dient és de dir, a veure, aquí, en aquest país, aquesta cosa que es va generar a causa d'una colla d'ordres religioses que van venir de França, que els van fer fora d'allí i van venir instal·lats aquí, que hi ha un negoci aquí. Això es va fer i ningú hi ha parat compte, però en aquest moment s'han de tirar enrere. O sigui, no estem dient res dels treballadors. Els treballadors, evidentment, treballen en una empresa pública, una privada, mereixen tots els respectes i tots els drets i tota la dignitat del món. Per tant, aquí s'està qüestionant un model. No s'està qüestionant res més. Llavors això, primer que tot, que quedi clar, perquè quan algunes defensem la retirada de concerts, s'està dient això. Després ja veuríem la manera. No fa massa es va plantejar una iniciativa legislativa popular que s'hi van adherir, doncs, una sèrie de persones, grups, etc. Van recollir prop de 100.000 signatures, quasi 100.000 pràcticament. Se'n van poder entregar 95.000 al Parlament. I aquesta iniciativa legislativa popular, que plantejava això, una escola pública, una escola democràtica gestionada públicament, etc., això va estar silenciat pels mitjans de comunicació. Va estar silenciat. Els principals mitjans d'això no se n'ha parlat de res. Va passar pel Parlament, però com un estel d'aquests fogassos, i allí va desaparèixer la cosa. No interessava. Aquí hi ha molt de poder. I aquest mateix poder està a la sanitat, hi ha moltes empreses que fan negocis, i aquest mateix poder està amb les empreses que han de netejar l'aire, i aquest mateix poder està amb les empreses que volen gestionar l'aigua, perquè clar, o sigui, els ciutadans necessitem estar sants, necessitem tenir el cap en un plat, estar ben educats, tenir informació, tenir coneixement. Els ciutadans respirem cada dia, bevem, mengem, etc. I tot això, precisament, com que és una cosa que ho fem totes i tots, això és un negoci fabulós. I, per tant, les empreses, i no hi ha, cada vegada no són empreses petites, cada vegada són empreses més grans. Penseu que aquí, quan s'ha parlat de sanitat i altres sectors, ensenyament, en aquests moments, hi ha experiències en molts llocs que hi ha, per exemple, Ferrovial, participen en el negoci educatiu, empreses multinacionals i internacionals, que ara amb els TTIPs entraran a SAC, també ja no és només la privada d'aquí que tenim, sinó que tenim multinacionals, i això no cal anar més lluny, no cal anar més lluny d'aquest debat educatiu que ara s'està començant a fer induït per als objectius d'ensenyament, que es diu Ara és demà. I en aquest debat educatiu, les 5 persones que han fet ponències són persones, doncs, que d'alguna manera moltes d'elles estan lligades als jesuïtes, estan lligades a l'OCDE, estan lligades, doncs, de la Diagonal, no menys, de Barcelona, no? Llavors, aquest és el canvi que ens volen fer en un servei públic fonamental, i és el canvi que volen fer tots els serveis. Jo només vull dir una cosa, perquè, a veure, se podríem estendre molt de temps, però 7 minuts, tothom ha de poder parlar, i 5 cas, no sé si després farem una mica de debat. Però jo volia dir una cosa, volia situar una cosa sobre la taula, ho dic perquè en alguns temes m'he trobat. La qüestió del doble llenguatge del món neoliberal, del món capitalista. No? Aquest doble llenguatge que s'ha apropiat d'un llenguatge que era del patrimoni de l'esquerra, per atorgar-li, a cada paraula li atorga un concepte diferent i a cada cosa li atorga una funció diferent. Llavors, el tema de la municipalització, per exemple, ja que aquí estem parlant molt, s'ha parlat molt de la gestió pública dels serveis públics, però només en el cas de la municipalització. Jo trobo que aquí el debat és molt profund, i aquest debat ha estat a França, amb el tema educatiu, ha estat en els llocs. A vegades hi ha coses que s'han de municipalitzar, i a d'altres que ha de ser una altra estructura de l'administració diferent, que no, potser és l'Estat, però ja sé que la qüestió no... Però bé, a veure, un Estat, evidentment, democràtic, controlat pels treballadors i treballadors. No? Jo em refereixo a aquesta classe d'estat. No? I això ho dic perquè, per exemple, tot el Cono Sud d'Amèrica. El Cono Sud d'Amèrica, l'educació és una de les vies que té el neoliberalisme per poder privatitzar, és la d'atomitzar. I una manera d'atomitzar és, doncs, buscar o bé l'autonomia, que cada municipi s'organitzi el seu d'una manera diferent,
Sovint a les economies que hi ha, diguéssim, en la conjuntura aquella concreta d'aquell país, els ajuntaments no tenen recursos i s'acaben empobrint les escoles, etc. És a dir, que aquí s'ha de plantejar tàcticament com ho hem de fer això, aquest retorn, i estratègicament què és el que volem, quina estructura, quina organització volem fer-ho. Però el que sí que està clar i és indubtable que el servei públic ha d'estar gestionat públicament, perquè és un fet evident que no ha de fer negoci ningú. I això es pot fer, això s'ha fet moltes vegades i es pot tornar a fer. I celebro que avui s'hagi fet aquest debat per a retornar a iniciar a tot això. Molt bé, moltes gràcies. Buenas tardes, buenas tardes a todos y todas. Hombre, yo creo que tenemos que empezar felicitándonos por la encuesta. Y además seguramente será la última vez que la haga. ¿Por qué digo esto? Pues porque el Tribunal de Cuentas hasta el 2011, en su informe de fiscalización de las administraciones locales, analizaba los servicios obligatorios y daba la razón a todos aquellos que pensábamos que ese mantra de que lo privado es más barato y más eficiente era mentira. Y lo daba con datos. Curiosamente, desde el 2011 se ha dejado de analizar ese punto. ¿Por qué? Porque seguramente no les gustaban los resultados. Por lo tanto, seguramente esta encuesta ya no la volvemos a ver. Pero está bien que reconozca que lo que muchos pensábamos, muchas comunidades pensábamos, Comisiones lleva defendiendo lo público, haciendo campañas estéticas desde el año 2000, también la sociedad la suma, porque eso nos da un paso. ¿Qué opinamos nosotros? Obviamente, los servicios públicos para nosotros son la clave de bóveda de una sociedad más equitativa, más justa, más democrática. Y por lo tanto, defendemos públicamente su gestión. ¿Qué beneficios traen? Indudablemente, al principio, calidad de vida para los ciudadanos, una mayor solidaridad interterritorial, intergeneracional, una redistribución de la riqueza y además, no olvidemos también, es un motor de desarrollo económico social, ajeno a la iniciativa privada, que también es importante, pero obviamente tiene riesgos. ¿Qué riesgos? Tenemos dos. O hay un buen control democrático y participativo sobre ellos, o así caemos en casos de corrupción, etcétera, etcétera. Por lo tanto, es necesario unos elementos de control. Y luego hay otro riesgo objetivo, que es la capacidad, bien económica o bien de recursos suficientes de algunas entidades, sobre todo en el ámbito de entidades locales pequeñas. Pero bueno, eso tiene una solución fácil, que es la implicación de las entidades municipalistas de carácter supramunicipal, llámese consejos comarcales, mancomunidades, lo que generemos, se puede cubrir. Por lo tanto, no hay elementos objetivos que impidan la prestación directa de los servicios públicos. ¿Cómo creemos nosotros que tiene que ser el modelo? Pues bueno, algunas cosas ya han salido aquí, pero yo lo generalizaría que tiene que ser un servicio público de calidad, eficientes, sostenibles, con financiación suficiente y socialmente justos, que además promuevan la igualdad de género, la igualdad interterritorial, que tenga la gestión pública directa, profesional y sobre todo participativa. Y también no olvidemos una cosa, no se pueden prestar unos buenos servicios públicos sin unos trabajadores públicos que tengan las condiciones suficientes de estabilidad, derechos, etcétera, etcétera, para poder prestarlos. Para nosotros ese sería el modelo. ¿Y para eso qué es necesario? Pues para nosotros, primero creemos que es necesario un plan estratégico. Porque en estos momentos se están gestionando los servicios públicos de manera separada, unilateral, sin tener en cuenta un plan general. Por lo tanto, creemos que es necesario un plan estratégico de desarrollo de esos servicios públicos, indudablemente la voluntad política y, desde luego, una política fiscal más justa y redistributiva que garantice la suficiencia económica de ellos. Y, desde luego, la presión de las organizaciones sociales, sindicatos, partidos políticos, principalmente partidos políticos de izquierdas que nos creemos y que se creen que el servicio público debe ser público, entidades municipalistas, asociaciones de vecinos, etcétera, una presión social real que fuerce a la gestión pública de los servicios. ¿Por qué? Porque yo tengo mis dudas. En estos momentos se están dando procesos
Yo no me gusta el concepto de municipalización, porque eso significa creer que han dejado de ser municipales, y no es cierto. La gran mayoría de servicios eran municipales. La otra es la cuestión de la gestión, que bajo el eufemismo de externalización, lo que se llama la iniciativa privada. Nosotros hablamos siempre de reversión a la gestión directa. Y como decía, para eso, ¿qué es necesario? Dudas que tengo. Yo no sé si en muchos sitios que la reversión que se está produciendo es por auténtica voluntad política o por concienciación, pues simplemente por una cuestión económica de la SAL. Y nos encontramos con ayuntamientos que, por un lado, están remunicipalizando y, por otro lado, están externalizando otros servicios. Cuestiones que a mí me parecen incongruentes. Por lo tanto, tenemos que meter esa presión pública, social y política para conseguir unos auténticos planes de reversión al público. ¿Qué oposición encontramos? La primera, el mantra ese, que ya digo que se está desmontando, pero que todavía queda, de que lo privado es mejor que lo público. Falso. Segundo elemento, que el ARSAL. El ARSAL ha introducido elementos, como es la fijación de costes de referencia, que elimina autonomía municipal, como es la limitación en la formación de entidades supramunicipales, que son necesarias, como decía, y elementos externos. Tenemos encima, sobre nuestras cabezas, el TIP, el TISA, etc. Yo creo recordar que el último acuerdo multilateral que se hizo, como fue el Acuerdo General de Servicios, tuvo una gran contestación social. Seguramente por eso los actuales acuerdos los están llevando con absoluto secretismo, sin que sepamos qué incidencia tendrán en los servicios públicos. Por lo tanto, ¿para qué es necesario para esta reversión al público desde nuestro punto de vista? Primero, valorar el coste real de los servicios. No caigamos también en determinadas trampas que, tras que la iniciativa privada se haya llenado los bolsillos, cuando los servicios dejen de ser eficientes o en un momento determinado cojan y nos los quieran colocar directamente. Lo que tenemos un ejemplo ahora muy sangrante, como son las radiales de Madrid y otros que se pueden dar. Por lo tanto, remunicipalización al coste real del servicio, no al coste que nos intentan colocar en el mercado. El valor social de los mismos. Y un elemento que para nosotros, obviamente, como sindicato, es fundamental. Los derechos de los trabajadores que los prestan. Tanto en cuanto a derechos económicos, como en estabilidad y sostenibilidad del empleo. Y ahí somos conscientes de que hay problemas. Hay problemas porque se mezclan una legislación laboral con otra administrativa y un principio de carácter constitucional, pero creemos que si hay voluntad política se puede resolver. En esa línea estamos trabajando y, obviamente, como decía un compañero, nos encontraremos todos los sindicatos en la misma línea, al igual que con los partidos políticos. Nos vais a tener siempre en primera línea en esa defensa de lo público. Gracias. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, doncs, gràcies a la CUP, companys de la CUP, d'haver-nos convidat, i sobretot gràcies per la crítica que ens heu fet arribar tant vosaltres com molta gent aquesta setmana a través del Twitter i altres xarxes socials sobre el fet, doncs, que tots siguin homes i xica avui aquí xerrant, i és una crítica, doncs, que traslladarem, com no, a la setmana del sindicat per tal d'anar millorant, no? En primer lloc, com a cos, com a coordinador obrer sindical, la gestió directa, entenem gestió directa com el que s'ha entès tota la vida i no com el que ara es pretén entendre a través d'empreses municipals i d'altres instruments, que seria un altre debat important a tenir, és una qüestió cabdal pel nostre sindicat, bàsicament perquè la nostra definició és que som un sindicat nacional de classe i de gènere. Per tant, com a sindicat nacional, com a sindicat que pretenem construir una república dels països catalans al servei dels treballadors i les treballadores, és obvi que això que la dreta diu estructures d'estat, doncs els serveis públics són, òbviament, l'estructura d'estat principal per tal, doncs, de garantir una reproducció social de tots i totes en igualtat de condicions. Com a sindicat de classe, òbviament, no s'ha dit fins ara, suposo que és que haja percebut, però cal recordar, doncs, que si avui dia estem parlant de serveis públics, no és perquè sí, sinó que és una conquesta de la lluita obrera i que, per tant, no és una cosa que ningú ens hagi regalat, sinó que és a conseqüència
doncs, de dècades i dècades de lluita, no? I per tant, igual com hem aconseguit amb aquest dret formar el capital i formar l'estat liberal, doncs ara mateix ens trobem una correlació de forces inversa que fa, doncs, com ja hem comentat alguns companys anteriorment, que des dels anys 70 sobretot doncs, hi hagi aquesta contrareforma, aquesta reacció neoliberal que en l'àmbit doncs, dels serveis públics s'ha batejat com a nova gestió pública, doncs, que fa entrar el nostre servei, doncs, això que comentava la Manolo, no? Doncs del mantra de la ineficiència, de la ineficàcia, etcètera, etcètera, i tot aquest discurs de la modalitat alternativa, de la Margaret Thatcher, que abans també comentava el company de Coves, doncs, que ha fet que ens trobem en una situació de regressió molt greu. I per últim, com a sindicat de gènere també, doncs, hem de tindre clar que, malauradament, en la societat patriarcal en la qual vivim, doncs els serveis públics, o millor dit, la regressió, la retallada dels serveis públics doncs fa que tot aquest pes d'aquesta tasca que l'Estat té d'assegurar-nos doncs recaigui bàsicament en les nostres companyes i que per tant de forma no remunerada hagin de cobrir certes tasques que anteriorment doncs, doncs, eren responsabilitat pública i per tant responsabilitat de tots i totes. Com deia, aquesta nova gestió pública dels anys 70 cap aquí, especialment doncs, aquest tros dels països catalans ocupat per l'estat espanyol, amb la transició que ells anomenen democràtica, s'ha produït doncs, tot aquest procés de privatització d'aquestes empreses que el franquisme va crear i que a poc s'han doncs, anat privatitzant els interessos del capital, doncs, ha generat tant en aquest procés o el procés legislatiu, ara en parlava de l'Arsal o la reforma constitucional que vam fer de forma express, doncs ha provocat que la majoria dels serveis públics ens trobem que són serveis de lliure mercat, per tant ja no són serveis que estan reservats exclusivament a l'administració pública, com passava per exemple abans doncs, amb els serveis funeraris, que ara s'han liberalitzat, i per tant ens trobem que ens trobem un sistema dual, amb la qüestió que ens deia la sanitat, no? En què els ciutadans o les ciutadanes podem ser usuaris d'un servei públic o podem ser clients d'unes empreses que presten aquest servei públic, la majoria de cops pagats amb els diners públics, el que encara ho fa més perdents. No? Per tant, a l'hora d'anar als serveis públics, podria fer-ho des de tres vessants. La primera com a administració, perquè tots els que som treballadors i treballadores formem part de l'administració, allò de dir sempre som estoles, doncs no som estoles a l'hora de pagar els impostos, que cal recordar que la majoria d'ells també recau a les nostres esquenes, que en el Parlament s'està debatent d'augmentar els impostos a les rendes altes, sinó que també l'estat és de tots quan parlem de serveis públics o de qualsevol altra qüestió de l'esfera pública. No? Per tant, com a treballadores que paguem aquests serveis, tenim especial interès en que aquests serveis públics siguin eficaços, siguin eficients, però no en l'eficàcia i l'eficiència que té el capital, que és el de poder retallar el servei i les necessitats dels treballadors per poder guanyar benefici a final d'any. També hem d'entrar els serveis públics des de la vessant dels treballadors públics. Els serveis públics gestionats de forma directa són treballadors públics, els serveis públics gestionats de forma indirecta és mà d'obra, per tant, amb aquesta condició de treballador públic no la podem perdre en cap dels casos perquè és condició sine qua non de mantenir el servei públic i per tant, m'estranya que avui no sé si entrant més en aquesta qüestió, pensa que seria la que centraria el tema, també doncs, no es pot obviar que els drets dels treballadors públics i els treballadors públiques actualment encara continuen sent molt millors que els que estan a l'esfera privada i no és perquè sí, com deia abans, és fruit de la lluita obrera de les darreres dècades i per tant això és una qüestió a tenir en compte i sobretot també a tenir en compte quan veiem, doncs, per exemple, l'Institut Català de la Salut, que és públic, però és una empresa pública, el grau de precarització laboral en què s'està arribant, en què ja no sols hi ha contractes de servei o contractes temporals, sinó que hi ha contractes que es fan per un sol dia i amb poques hores d'antelació. O sigui, truca el senyor Domix i et diu aquest vespre has de venir a treballar tota la nit i aquí s'ha començat i aquí s'ha acabat el contracte de treballador. Per tant, fins i tot aquests serveis públics que s'estan prestant de forma directa i que són públics no s'escapen tampoc de la precarització laboral, és una qüestió doncs, que també hem de tenir en compte. I per últim, els serveis públics que analitzar-lo com a usuaris, perquè els treballadors públics també són usuaris públics, i per tant els drets no se'ns poden
ni menys crear tampoc. En el cas de sanitat, per exemple, en la reunió que apuntava l'Agustí, o sigui, en el cas de la doble llista d'espera, en què si tu doncs, vas per la mútua, en dues setmanes t'operen en un centre pagat en diners públics, en uns llibres per als pacients públics, i en canvi si vas pel CatSalut doncs, pots estar dos anys o més perquè t'operin. Només ficar alguns casos de la situació actual a base de l'experiència del sindicat, per exemple, l'edifici del 112 que tenim un entre la carretera de Tarragona i de Reus, els companys de la COS que estan aquí treballant amb el 061 porten encadenant cada dos o tres anys un canvi del seu contracte, el mateix és Manu Ferrovial, això és un servei de la Generalitat de Catalunya i per tant la Generalitat de Catalunya està permetent que la majoria dels treballadors d'aquesta empresa estiguin en un contracte d'obra i servei. També el cas de les ambulàncies, un altre servei doncs, que es va fer un curs ara fa poc i que ha portat molta polèmica, de fet el CUP ens ho ha portat a Fiscalia. Ara mateix tenim a la COS amb treballadors de les ambulàncies que estan en contracte de pràctiques quan estan ells sols conduint una ambulància. Podria ficar també l'exemple del Consell Esportiu del Baix Camp, un òrgan mix entre públic i privat en què en els casals d'estiu d'aquí a la ciutat de Tarragona, organitzats per l'Ajuntament de Tarragona, es va encarregar la gestió d'aquest Consell Esportiu i tenim treballadores del nostre sindicat que estan també en contracte d'obra i servei quan això és una cosa que es porta fent cada any. O també, ja per acabar, doncs, el cas dels menjadors escolars, que és una cosa dins de l'ensenyament que s'ha anat privatitzant i doncs, les companyes de l'empresa Teno que estan al Col·legi de l'Isabel de Salou, amb les quals doncs, també fins i tot han patit acomiadaments per persecució sindical. No? Per tant, tot el que és servei públic on hi ha les privades, doncs, des de l'esfera de l'àmbit laboral, perquè també això allarga més, no? Pues està amb una forta precarització. Davant d'això, la batalla és clara, és a dir, en clau positiva. Com a Sindicat Nacional Diari estem davant d'un procés constituent, no construir una república, la responsabilitat de tots i totes els que estan asseguts aquí i aquí, que aquest procés no estigui liderant per la dreta, sinó que ha de ser els teus gestionadores i construir la república al servei dels nostres interessos i deixar els interessos del 2%. I també doncs, crear aliances, que crec que és una qüestió important entre els treballadors del servei públic que estan en la gestió directa pública i també en la gestió privada, i evitar doncs, imatges desoladores i tristes, com el cas de Sanitat de la Ciutat de Tarragona, en què no són capaces de fer veure els treballadors de la sanitat, estiguin per l'ICS, estiguin pel GIPS, estiguin per Santa Tecla, doncs, que és la mateixa lluita per tots i totes igual. I aquest seria un exemple de molts més que podria parlar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els ponents. Ha quedat clar que aposten per la gestió directa, la gestió pública dels serveis. Cadascú ha fet referència o ha fet inputs en diferents sectors, no? Sobretot en aquell que és més partícip o que coneix més. I bé, doncs ara és el moment que vegin les preguntes per part de vosaltres, per part del públic que ho ha estat escoltant els diferents representants sindicals. Si voleu, aixequeu la mà i jo prendré nota dels torns de paraula. Si sembla bé, farem tres preguntes seguides, o bé, si n'hi ha tres preguntes seguides, si us animeu, i podeu indicar si és genèrica o és per algun dels ponents. Jo? Sí. Bé. Cuando estamos hablando de municipalización, es muy correcto, pero ¿por qué estamos hablando de municipalización? ¿Por qué no hablamos de la causa de la municipalización? La causa de la municipalización en la que estamos ahora es como consecuencia de que unos gestores, es decir, claro, elegidos por el pueblo de las urnas, unos gestores, se permiten el lujo de vender lo que no es suyo. Es propiedad del pueblo. Es propiedad del pueblo. Por lo tanto, no hay que reunificar. Sino que hay que recuperar lo que nos han robado. Hay que tener en cuenta que un gestor no puede vender lo que es suyo. Un administrador de una finca no puede vender la finca sin permiso del propietario. Y es lo que están haciendo. Por lo tanto, lo que hay que hacer no es denunciar. O sea, sí que hay que luchar por la reivindicación de nuestros recursos. Pero también hay que denunciar la causa. La causa es el robo. El robo que provoca desahucios, que provoca que niños tengan que dormir en la calle, que provoca muertes en la sanidad pública, que provoca suicidio por desesperación, que provoca mala alimentación, que la gente trabajando con unos sueldos de miseria tengan que acudir a los comedores sociales porque con la mierda de sueldos que les pagan no llegan, y eso se llama
robo. Eso se llama asesinato. Y hay que denunciar, no solamente a estos gestores, que son asesinos y ladrones, sino también hay que denunciar a los cómplices, a las organizaciones, tanto sindicales como políticas, que están apoyando esta política neoliberal asquerosa que la montó Pinochet en el año 73 cuando hizo el golpe de Estado en Chile, más Margaret Thatcher, más el Reino de Lima. Esta política es una política asesina, va en contra de la sociedad, va en contra de la clase obrera. Y esta es la causa de que ahora nos veamos haciendo esto. Esta es la causa de que ahora nos veamos haciendo este debate. Y la verdad sea dicha, me da mucho coraje, que organizaciones que están firmando por la puerta de atrás, que están firmando despidos, que están firmando rebajas en los convenios, que están firmando cosas que van en contra de la clase obrera, ¿entiendes? Ahora se hagan a la líder, ¿entiendes? En la defensa de la clase obrera, cuando realmente lo que están haciendo es vendiendo a la clase obrera. Entonces, lo que aquí no cabía hablar aquí de remunicipalización, sino cabía hablar denuncia del robo y las consecuencias que trae el robo, la mala gestión de estos neoliberales. ¿Vale? Y habría que denunciarlos y llevarlos a la cárcel y que paguen. Eso es lo que habría que hacer. Aclarar las causas de lo que son. Que está muy bien lo que han dicho los ponentes, me parece muy bien, de puertas a la mayoría. Al pueblo hay que decirle, ¿qué le vas a decir al pueblo si lo aborrega? Si tú estás diciendo, vamos a hacer una huelga general, y diferentes organizaciones sindicales, dicen, no, vamos a hacerlo todo por la paz social. Y una mierda, por la paz social no, por tus intereses. Vamos todos a la calle, vamos a luchar y vamos a hacer lo que tenga que hacer, porque si no, la gente los mata. Eso es lo que hay que hacer. Y es mi opinión, ¿vale? Generalizado. Ya está, ya está. Una y una cosa. Contestar a él. La barca, yo aquí he buscado garantías. Democracia burguesa, sufragio universal. Y aquí, tots esteu d'acord, menys jo, i algun més, de que s'han de votar. S'han de votar, ho tenen per 4 anys, i 4 anys, fotem a l'Ajuntament, o els que els fiquem, i per desgràcia, als ajuntaments i a la Generalitat hi ha els mateixos. Més o menys, sempre hi ha excepcions. I tots aquests són els mateixos que ens han portat al sistema sanitari català. El sistema sanitari que volem ser, perquè estic molt per atendir-ho, que aquí és Santa Tecla, que hi ha empreses privades, civils privades, que hi ha la salut mental, les ambulàncies, que haurien de ser públiques, que estan en mans totalment privades, les farmacèutiques, no hem parlat de les farmacèutiques. Aquí hi ha un paper del teu sindicat, que ho parla molt clar, l'últim que no és el meu, de les farmacèutiques. Sabeu el govern de Felip González per què va pujar Lluc de ministre de Sanitat? Sabeu que no havia de ser Lluc? Havia de ser un tal Sillaco de Vicente? Però Sillaco de Vicente volia tocar una mica les farmacèutiques. I Mili Brau va tocar Felipito i li va dir perquè tot això és intocable. I mentre la gent es confia en aquest sistema, i com la majoria, i deleguéssim 4 anys a la gent, els que estan dalt faran el que voldran. Sí, és veritat, aquí hi ha gent que diu que els drets dels treballadors, i per una altra part, firma un conveni Siscat que està rebaixant les condicions de les treballadores. I clar, això... Però això va com va. I mentre hi ha aquest sistema, i aquest sistema no canvia, això no parlarà de municipi. Sí, sí, clar. Tot hauria de ser públic. Si jo aquí... Aviam, és que ho he dit tant com abans. Què m'interessa una privada si m'ha de curar? Que em fotigui medicina, que em fotigui proves, que em fotigui hòstia. No li interessa que hi hagi una sanitat preventiva, que l'aire sigui limpio, que no tinguéssim la merda que estem respirant aquí, que la gent tingui habitatge, que la gent tingui treball, però tot això... Clar, tot això, ells cobren del CatSalut, del papà estat, del CatSalut i dels que siguen. Clar, no? Clar, no? No sé, jo penso que... Ha quedat clar, doncs, que la titularitat dels serveis públics és de les administracions públiques, que sigui municipal, que sigui autonòmica, l'àmbit de la sanitat i de l'educació, però també s'ha obert un debat aquí o s'ha apostat o s'ha apuntat diverses qüestions en relació d'una banda amb la gestió directa i amb la gestió indirecta del servei. No? S'ha apuntat la qüestió de l'educació amb els concerts, que és una gestió indirecta del servei públic que s'està afavorint en detriment de l'escola pública al 100%, i d'altra banda les diferències que pot haver en una gestió directa que sigui a través dels propis departaments o dels òrgans
de l'administració pública o a través d'organismes públics, com pot ser que s'ha apuntat l'Institut Català de la Salut, i pot ser també doncs, empreses públiques de capital sencer públic o societats mercantils, que això no deixa de ser gestió directa perquè és amb la pròpia administració, però que alhora no només d'eficiència, d'eficàcia del servei i del compliment de l'interès general, perquè ja la FI és el que ha de fer l'administració pública titular del servei, sinó també de les condicions dels treballadors té una repercussió. Llavors, si no hi ha cap intervenció més del públic, m'agradaria centrar el debat en això, no? En les condicions laborals, les diferents condicions laborals dels treballadors, o què és el que opina cada sindicat o per què aposta a l'hora d'aquesta gestió directa o indirecta, les repercussions que té en els propis treballadors. No? Sí que s'ha parlat, per exemple, l'Uriné ha apuntat que li agradaria que hi hagués més participació i democratització, que hi hagués comissions mixtes d'usuaris i treballadors a l'hora de prendre decisions, doncs no sé, potser com es formalitzaria això, o potser tu hauràs parlat del control democràtic i participatiu, no? La IAC molt bé ha apuntat també que no es parla dels treballadors a l'hora d'apuntar aquesta municipalització o republicificació, podria ser, de la gestió del servei, no? Sigui, de que sigui la competència de garantir aquest servei públic a tota persona. També s'ha apuntat que la remunicipació dels serveis i també dels treballadors per coves, per l'augment dels beneficis que pot tenir cap als treballadors. M'agradaria que es passessin doncs, una mica, o que centressin no? en la repercussió que té en els treballadors, els diferents models, o quin model és el millor pel treballador, o en aquesta reversió cap a lo públic, com haurien de ser les coses perquè els treballadors doncs, es veiessin beneficiats o no es veiessin perjudicats, també les diferències amb el sistema de funcionariat, que pot tenir els seus pros i també els seus contres, o amb el sistema laboral, en tant que un està doncs, sotmès a l'EBE, l'altre a l'Estatut dels Treballadors. Si una empresa pública o un institut, un organisme públic ha de tenir personal laboral o ha de ser funcionarial, el fet de revertir ha de ser funcionari, tothom hauria de ser funcionari, o també té perjudicis que fa que hagi d'haver gent contractada, encara que sigui una administració pública que presti el servei. Que, doncs, sí que he posat a l'aire sobre la taula moltes preguntes, però potser més centralitzades en qüestions més relacionades amb el món laboral i el món. Bueno, jo també voldria dir una cosa, primer de tot demano disculpes perquè me n'he d'anar, i ja he partit del principi, he d'estar a les 8, en curt, me n'he d'anar a l'Imallà. A veure, contesto una mica el que dius, publica tot ara d'això perquè s'ha publicat moltes finestres d'estar aquí, i no ho dic per cada vegada, però és intel·lectualment impressionant això, i s'ha publicat cada vegada avançar. Te contesto directament, perquè jo penso que sempre s'ha de posar el dit a la lleva les coses. Contundentment que es pugui tornar als convenis sectorials estatals de la vigència. És a dir, tractant el tema dels convenis del dret. Perquè, com bé ha dit algun company de la taula, s'han de valorar tot cosa real, vol dir molt més, i a partir d'aquí sobretot el tema. I un altre tema que és central, que no s'ha tocat en el debat, és el tema financer. Avui en dia tots tenim molt la fama de que, bueno, he parlat amb els alcaldes, i tenim un deute del 70%, això està molt bé. No, no està bé. Perquè quan les coses, quan el deute és excessiu, ja no sé la persona a dir per dir què és el que no és excessiu, doncs les coses no comencen a anar bé. El tema financer és bàsic i seria molt interessant, no només en el món públic, en el món local, sinó en el món àmbit, poder tenir un finançament de caire públic. Estic tornant al tema de banca pública, banca estatalitzada, etc. Això és un tema bàsic, perquè a partir d'aquí tot se solen. No és una crítica als bancs i a algú dels bancs o a les altres espècies. Per tant, convenis nacionals, costos reals, llocs de treball sostenibles i beneficis curosos. I quan hi ha un segon. Demano disculpes a tothom perquè no n'hi ha cap. Moltes gràcies. Sí. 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 Sí.
o sea, que también no tienen que tener ningún tipo de beneficio, que todo lo tienen que repercutir sobre el trabajo que se realiza desde el momento. El tema de la banca pública, estoy de acuerdo, lo que sí habría que empezar a analizar es cómo revierten todo eso que se ha hecho mal, todo eso que dice gente que se ha ido para otro lado, cómo revierten para recuperarlo, tanto municipalmente, como provincialmente, como autonómicamente, como estatalmente. Porque está claro que no todos los servicios los da a los ciudadanos, los reciben los ciudadanos desde el ayuntamiento, muchos servicios como la luz, como las energías, entonces, que no se hacen desde los ayuntamientos, que se podrían recoger, que a lo mejor podrían tener terrenos y en vez de hacer un Barcelona casino de esos, hacer plantas eólicas. Yo que sé, cosas así, se pueden hacer tantas cosas que. Pero eso entendemos mucho el tipo del tema de Boal, que es un debate. Pues lo que sí está claro que también tiene que haber, que la ley no lo contempla, pero se tiene que hacer eso. El pasar de lo privado a lo público, hay unas trabas grandes, muchas leyes europeas, sería muy grande empezar a debatir, en forma de brete, pero había que romper todo eso y había que empezar a subrogar todos esos trabajos, todos esos trabajadores e incorporarlos en la ciudad municipal. Si funcionarios o trabajadores. Yo no lo sé, yo hablo de Tarragona, puedo hablar de otro lado. Tarragona está, la MT, creo que funciona bien. ¿No? ¿Son funcionarios los de la MT? No lo sé. No. Son trabajadores que tienen un buen convenio, porque no digno, no se podía hacer en muchos lados. No sé cómo están las empresas nuestras. Yo lo he dicho antes, lo voy a repetir. No sé cómo está lo del agua y lo del cementerio, que son las dos vistas que hay en Tarragona. Lo del. No sé, lo se faza y la 59. Y no sé cómo está todo lo demás, todos los consorcios que tienen. Tarragona, que te metes en su página web, no lo conozco, pero joder, son unas páginas como farragosa, que no encuentra absolutamente nada. Entonces, sacamos de encima un apunte, por hablar de Tarragona, organismos autónomos, Instituto Municipal de Servicios Sociales, Patronato Municipal de Deporte, Patronato. Eso si miras la Junta Directiva, los órganos, pues todos son los concejales de todo. Empresas municipales, empresas de aparcamiento, empresas de no sé qué. Pero luego todas esas empresas están agrupadas en una agrupación de empresas municipales que también tiene otro gran objetivo. No sé, yo creo que como esto pasará en cierto municipio, en todo lo demás. Estaba hablando de un montón de personas. Pero todas estas cosas son las cabezas. Y lo he dicho antes, conseguir llevar a bien puerto estos procesos de remunicipalización requiere de la coincidencia de organizaciones que estén por esta política social. No creo que esté PP, ni creo que esté Ciudadanos, ni creo que esté, está claro, coincidencia. Y otra cosa que podíamos hacer, podíamos eliminar los ayuntamientos y los, sí, sí, y los bajar a la subasta. Que si no hacemos elección, no hacemos nada, y que nos llegue una empresa también. No, porque llega un poco. Nos ponemos a subasta. O ponemos a cubrir un elemental, ¿no? Que me quieren entrar. Que hemos discutido hoy. Escuchamos la otra. Pues no la tiro. Hola, hola, otra vez. per poder repartir aquesta situació i aquesta és una.
òbviament, a curt termini això no és factible i per tant sí que cal afrontar o marcar quins són aquells reptes que són més fonamentals i més urgents en matèria laboral, però també com que estan parlant dels serveis públics en matèria social, perquè tot allò que es faci en matèria laboral dins de les empreses públiques o els serveis públics afectarà socialment els propis treballadors i el conjunt de la ciutadania. No? Pensem que hem de tenir en compte aquesta doble conseqüència. No? Per tant, una qüestió clara, és dir, el que no es pot permetre en primer lloc és perdre encara més en serveis públics en mans del capital. La situació s'ha de frenar automàticament. En segon lloc, el que no pot ser també és que es facin aquestes reformes legislatives que permetin que dins de lo públic es pugui activar i es pugui actuar com si fos un àmbit privat. Això s'ha començat a frenar, però fins ara tot el que eren empreses municipals, i ara els tenim una experiència important en aquest tema, doncs totes aquestes empreses, els polítics responsables de la gestió d'aquestes empreses, que no precisament eren els partits de dretes, entenem que les empreses públiques havien de funcionar com les empreses privades. Per tant, ja deia que això queda acabat amb un ajuntament dels més importants de l'estat espanyol i més de 100 persones investigades judicialment. No? Per tant, dins de l'administració pública cal acabar amb tota aquesta enginyeria jurídica, com també deia la qüestió en sanitat, o com també està passant amb ensenyament, o els casos que deia abans amb el servei d'emergències, etcètera, etcètera. Tot això s'ha d'acabar allà, s'ha de modificar aquí la situació i veure exactament el que és públic i el que és privat, perquè si no el debat s'ha enredat de tal forma que és impossible de poder-lo afrontar. Ja n'hi he entrat, perquè la segona és que ens has anat una lluny per començar, però això és un debat immens. I en segon, i per últim, insisteixo en el que he acabat abans dient. Si una cosa ha aconseguit l'Estat, i en el cas de sanitat ho veiem, és dividir els treballadors, no? Si la sanitat, i aquí mateix la ciutat de Tarragona, en funció de la forma com es treballa, es plantegen a vegades interessos que representen que són contraposats, o fins i tot veiem també doncs, com dins del propi X, que no és una administració pública, sinó que és una empresa pública, abans així, també cada centre hospitalari, cada centre d'atenció primària, viu d'esquena a una a l'altra, no? Una cosa que enforteix l'Estat i enforteix el capital per poder confundir aquest procés de privatització. Cal des dels sindicats que tenen presència tant en els centres públics de diferent tipus com de diferent tipus, fer entendre que això no és una lluita de uns contra els altres, que no és els treballadors de la pública com els treballadors de la privada, sinó que és una qüestió que ens afecta a tots i totes, tant els treballadors de la privada també són ciutadans i per tant també són usuaris dels serveis. Vamos a ver, a mí me gustaría una sociedad distinta. ¿Está en rápido? Vale. Como decía, a mí también me gustaría una sociedad distinta, pero yo cuando empecé a acercarme a los movimientos marxistas, uno de los elementos que me recordaron, que me enseñaron los primeros, fue la correlación de fuerzas. Y en este momento creo que la correlación de fuerzas no es muy favorable para nosotros. Por lo tanto, mientras avanzamos hacia esa sociedad que todos querríamos, tendremos que trabajar con el contexto que tenemos. El contexto que tenemos es complejo. Tú nos has hecho una serie de preguntas, además muy vinculadas al ámbito laboral. Yo voy a intentar contestar a las otras rápidamente. La primera que has hecho es si los trabajadores públicos, funcionarios, laborales o qué. Vamos a ver, nosotros y otras organizaciones, cuando se debatió y se trabajó el Estatuto Básico de los Empleados Públicos, intentábamos que en el fondo nos da lo mismo, sean funcionarios, sean laborales, sea una figura nueva, pero sí que todos tengan el mismo tipo de vinculación. Y no lo conseguimos. Con lo cual ya partimos de un problema primogéneo, que es, ante distintas realidades haciendo un trabajo similar, hay problemas distintos, incluso internos, y contra eso tenemos que luchar. Por lo tanto, a partir de ahí, los procesos de relación a la gestión directa. Yo creo que no hay una receta única, porque en cada caso es distinto. Y el mismo Tribunal Supremo lo ha determinado, el mismo artículo 44 del Estatuto de los Trabajadores, que sería en todo caso el más fácil de aplicar la subrogación,
a través de la jurisprudencia, ha marcado algunos límites en el caso de lo público. Por lo tanto, tenemos que gestionar eso. ¿Por qué? Porque nosotros, sobre todo, como he dicho antes, intentamos conseguir varias cosas. El primero, el bien social. Y el bien, como ciudadanos, de que el servicio vuelva a la gestión directa. Pero luego, como sindicato, hay un elemento que nos es fundamental, que son los derechos de los trabajadores. Los derechos de empleo, los derechos económicos, los derechos sociales que tiene la empresa. Hasta tal punto que nos encontramos en empresas que los trabajadores no quieren volver al servicio público por miedo a perder su estabilidad en el empleo. De hecho, es el conflicto entre el derecho laboral de un trabajador fijo y el derecho administrativo o constitucional de los principios de acceso a la función pública, de igualdad, mérito, capacidad. Y eso es complicado ligarlo. Y no puede ser de una manera general. Hay que trabajarlo caso a caso. Y en un caso nos servirá la gestión directa municipal y en otro caso nos servirá un ente como puede ser un instituto municipal, una empresa mercantil municipal, que a nosotros todos esos elementos nos sirven siempre que tengan el control democrático suficiente y la transparencia suficiente. Porque sobre todo buscamos garantizar eso y otro elemento que ya se ha dado en algún sitio, que es la seguridad jurídica. Porque este tipo de actuaciones de reversión a lo público no prescriben. Y en un momento determinado puede actuarse, como ha ocurrido en algunos ayuntamientos de Andalucía, que se, en un momento a la contra, en los cuales se remunicipalizó por la vía directa del decreto, y ante una impugnación del Partido Popular, el Tribunal Supremo en este momento las ha anulado, quedando los trabajadores en la calle. Y eso el sindicato, en la situación actual, no lo puede permitir. Por lo tanto, remunicipalización o reversión a gestión pública, totalmente de acuerdo y trabajando. Pero estudiemos cada caso en concreto, en el momento y las condiciones. ¿Cuáles? Que garanticen el control democrático, la transparencia, la gestión pública y los derechos de los trabajadores. Eso es lo que nosotros defendemos. Intentaré parlar d'això d'aquest tema que has posat a la taula de si funcionaris o laborals o com ha de ser. Jo penso que el principi que dic primer que hi hauria d'haver és que els treballadors han de tenir estabilitat laboral, tenir un treball digne, un sou digne, i per tant, doncs, que com a concepte, si treballes a l'estudi han de ser servidors públics i que puguin fer aquesta feina d'aquesta manera. Per tant, en genèric ho diríem així, però després, clar, sempre ens hem de seguir a la situació, a la tàctica concreta de cada moment. Però a mi hi ha un moment històric en què tenim que potser ser funcionari significa estabilitat, significa un sou més digne. Això, per exemple, hi ha sectors que està passant això. O sigui, no té a veure les condicions laborals dels funcionaris, potser amb els laborals d'aquella empresa, d'aquella escola. Però a vegades també passa una altra cosa, clar, en aquests moments, clar, el que en general ha passat, és que, a veure, o sigui, l'administració i l'Estat i tot això no mana, no? Estan manant una colla d'empreses, de multinacionals, és a dir, el món de l'economia ha passat per damunt dels estats, no? Llavors, en aquesta situació, què ha passat? Les multinacionals, les grans empreses, han pressionat per no haver de pagar impostos, etc. Els estats no tenen diners. I llavors, doncs, clar, això ha portat un control molt més directe per part d'aquestes empreses de tots que tot plegat. Llavors, el que hem de fer és fer aquesta visió global. No veure només les rames, que les rames no ens impedeixen de veure el bosc, que ens hem fet junts, no? No ens impedeixen de veure el bosc. I aquí tenim una guerra que va molt més enllà. Va molt més enllà. Les coses no passen perquè sí. L'any 2000 se va fer la conferència de Lisboa, la globalització ha portat també en aquest model. En el cas de l'educació, per exemple, podem veure que avui dia l'escola obeix a una mena d'empresa que ha de fer un producte. Aquest producte és un model de treballador com un globalitzat, un treballador flexible, que avui ven mòbils, demanen pizzas,
l'altre no sé què vendrà. O sigui, això ho tenen perfectament estudiat. Ells saben que hi ha un percentatge del món laboral que han de fer un tipus de feines aquestes, no me'n recordo com se li vol nom, però bueno, treballs basura, no? Un altre tipus de gent que han de tenir els coneixements de la informàtica, de les noves tecnologies, etc., a un determinat nivell, i unes quantes persones que han de manar. Aquestes quants que han de manar van a un tipus d'escoles que els hi ensenyen humanitats, per exemple, que els hi ensenyen filosofia, perquè és imprescindible per a poder manar entendre com funciona el món i conèixer el món, no? Ara bé, per a aquestes persones que han de fer aquests treballs, avui hi ha una cosa o una altra, i també que han de competir, perquè les empreses on treballaran han de competir, i ells hauran de competir entre ells perquè els hi paguin una mica més, perquè tot va monitoritzat a base d'indicadors i d'hòsties d'aquestes, perquè la gent s'anati a produir, a ser eficaços per a aquella empresa, a produir beneficis per l'àmbit, que d'una altra manera. Llavors, per tant, aquesta gent se'ls ensenya competències, se'ls ensenya a competir, se'ls ensenya a competir, no s'ensenyen els valors, no es donen coneixement de profunditat, perquè aquestes persones, o sigui, no han d'opinar gran cosa per al món, o sigui, senzillament s'han d'adaptar a aquella producció. Per tant, torno al principi, que ho he enrotllat molt, i funcionaris o no funcionaris, això dependrà de cada moment, però sobretot treball estable, treball digne, i ben remunerat. Si no, la gent que no té treball estable és una persona vulnerable, i si el treball no és digne, doncs allò no és treball, és explotació directament. No? Sí, jo volia comentar un parell de coses, vull dir, una petita reflexió, avui estem aquí, fa 3 anys segurament fer aquest acte aquí no ens ho haurem pensat. Aquesta és una oportunitat que es dona, fa 3 anys, i que fer un acte aquí públic i d'ajuntament doncs, per parlar d'aquest tema doncs, segurament no sé si és fa 3 o 4 anys. No? En aquest moment hi ha aquesta oportunitat. És un primer pas que donem a la societat per poder transformar. En quant als, i penso que això és bo, en el sentit que es va anar agafant consciència, com us diria. Amb el tema laboral. El tema laboral la gent en aquest moment l'han posat en una situació de por, no? En aquesta crisi s'ha adaptat a aquestes situacions. Aquí es trobem amb treballadors que estan treballant per l'administració pública, amb empreses privades, empreses municipals que diuen entre els que els interessa o que tenen por de perdre els llocs de treball. I clar, en aquest moment que la pròpia política que ha seguit els governs de fer aquestes retallades que han fet dins del sector públic i que han perjudicat també la societat, doncs això genera certa. I aquesta cosa s'hi hem d'enfrontar. I s'hi hem d'enfrontar doncs, amb actes oberts d'explicar, de sortir, lluitar, de sortir a defensar el que és nostre. No? Això us dic que fer aquest acte que hem fet avui, això s'hauria d'escapar molt més, i que us deia de ser molt més democràcia participativa en el sentit de lligar treballadors amb societat per començar a caminar en aquest tema. Perquè si no estem tornant al que era el segle XIX, que moment, la societat dels treballadors que han precaritzat tant les condicions com passa al sector sanitari, que són contractes per dies i molta precarietat, que al final sembla que anaven amb un padrinat a la plaça i deien si jo et contractem, si no estàs malalt de contractar, i això no pretén mai en aquesta societat. Aquesta societat l'hem de transformar, l'hem de transformar entre tots. I en cada moment els treballadors tenen por, i tenen por de perdre les seves condicions. I per això si estan treballant pel sector públic, però estan en una empresa doncs, municipal o una empresa privada, doncs, estan defensant els seus llocs perquè tenen aquesta estabilitat, doncs, se pensen que potser poden empitjorar si van al públic de vegades, no? I no tenen, perquè no se'ls ha explicat quines garanties que més tenen. I han d'entrar en aquesta dinàmica, explicar, i que és la nostra obligació, explicar als treballadors, perquè això vol entendre de que es pot transformar la societat i es pot transformar com? Escoltant, lluitant i defensant els drets dels treballadors i de la societat. Doncs sí que per això hi estem, no? I aquesta és la voluntat original. Que això costa, sí. Que tenim mentalitats que venen de arcaiques, que venen endarrerides i que s'han de canviar, també. Però penso que és qüestió de lluitar i sobretot el que es deia aquí, que també, i la por aquesta la genera, que hi ha hagut aquest tipus de sentències que això genera aquesta dificultat a entendre més bé. Ens trobem aquest propi ajuntament, doncs que tinc empreses municipals, de
serveis que tenen diferents condicions, inclús laborals, als treballadors, i a més de condicions que, de recuperar de drets que van aconseguir amb els propis treballadors de la pròpia administració, que amb empreses municipals no els estan adquirint i s'ha de lluitar per aquests drets. I és un cas simbòlic, aquests treballadors d'aquest ajuntament, que estan a l'empresa municipal de mitjans de comunicació, no sé com se diu el nom, quan tenien que anar a transmetre un preu de futbol a Guadalajara, que estaria dient que perdre quasi l'entrepà i s'havien de pagar quasi llest de gasolina. I això no pot ser. I això passava dins el propi, els treballadors de la pròpia administració. Vull dir, que aquestes coses s'adonen i que la gent, clar, per aguantar la seva situació de prou, a vegades no es queixa i has de sortir a lluitar, a defensar-ho. I crec que la obligació nostra és defensar aquests drets, que no es perdi ni més a recuperar tot el que s'ha perdut, no? Per aconseguir molt més. I també penso una altra situació. Si un treballador està treballant en el sector públic, ha de cobrar el mateix dins la mateixa categoria, estigui fent un servei dins de l'administració pública, sigui l'empresa concertada, subcontractada o sigui privada. I en aquest moment, l'objectiu és tornar que sigui públic i municipal, però mentre se fa tot aquest procés, s'ha d'intentar que tinguin els mateixos drets. I això la llei no ho permet, perquè sí que és cert que hi ha la PER, els mateixos laborals funcionaris de vegades es contradiuen en certs llocs, però l'objectiu és anar a aconseguir això. Al seu moment, com deia el company, no té la PER, no es va poder aconseguir, però l'objectiu primordial és que per què no han de cobrar el mateix un treballador que es compra, que dins de la psicòtica professional, un treballador que està dins de la psicòtica professional a l'Ajuntament. No? Per què? Perquè s'ha entrat en aquesta dinàmica de malvat, o sigui, de treure uns beneficis i d'explicar a la ciutadania que donar aquesta gestió a X pot ser més rentable quan al final qui ho paga són els ciutadans i al final no s'ha vist aquesta millora perquè sempre els impostos sempre pugen. Mai no és així. No és un benefici. I això no és així. I un altre inconvenient molt més agreujat, que els ajuntaments s'han d'anar endeutant i aquesta és una situació que tenia ajuntament, que tenies dos, hosti, que em sembla molt bé que vulguin fer un joc, però clar, que es pagui el que el vols fer o els ciutadans. I això és el que s'hauria de posar en qüestió, no? Perquè al final, si vas tenir generant deute a la pròpia administració, doncs estàs precaritzant al final també la situació, els treballadors, i a més estàs cargant de deute a la ciutadania. Per la qual, de vegades s'han de pensar, per això es deia al seu moment, de que s'haurien de fer processos més participatius, que la gent pogués donar les seves idees, col·laboratius, i que si hi ha coses que no es poden fer, doncs, no es poden fer. En aquest moment les lleis permeten que els que tenen majoria per governar, decidir certes coses passant una mica de la gent, si és el legal, i després té les conseqüències amb els deutes que tenim a l'administració que els paguem els altres, no? Que som els ciutadans. Molt bé, gràcies. Primer, perquè si m'agradaria el cap, i volia dir unes vegades, he demanat un poc en vaga l'ensenyament. I volia dir unes vegades, i parlant, doncs... Després nosaltres pensem que hi ha una solidaritat que convenia. Tots eren que voleu. Aquí em pareix molt bé el que es diu, que és una gent de por igual, que treballa la mateixa categoria, però no entenc com per una part se pugui dir que de por igual i per l'altra s'afirma que els interins ho tinguin darrere professional. O sigui, un interí que porta el mateix temps treballant que jo, no cobro quatre nivells darrere professional, més que l'interí. Claro, és aquí. Aquí hi ha tres sindicats que van signar això. Aquí, en aquest moment, aquí hi ha tres sindicats que van firmar que els interins no tinguessin darrere professional. En tot i que jo penso que carrers professionals, DPOs, tot això m'ho han de trobar. Han de buscar un sou digne i deixar-vos de DPOs, de carrers professionals i les desconsagrades, perquè això el que fan és dividir la gent. Un sou per treballar, un sou que sigui digne. I deixar-vos de complements i romansos i aquestes històries que fan que uns ho cobren, però les altres no ho cobren, i tot això m'ho porta, vos porta el que vos porta. Vos porta que treballa tu. Treballa tu perquè vas cobrant. Estem en la mateixa manera, estem al mateix lloc i cada un en una cosa. Això, jo penso que la realitat té que ser tota pública, té que ser tota pública i tot s'ha de cobrar el mateix. Cada un per la categoria, no? Jo penso que no.
si algú del públic s'ha repensat alguna altra pregunta, ens hauria de la mà. No, a veure, les darreres intervencions tenia la por de no confondre la causa amb la conseqüència. És a dir, si ara tenim administració, empresa pública, empresa mixta, consorci, no sé què, no sé quantos, i si ara tenim funcionaris laborals, interins, estudis continuos, no sé què, no sé quantos, és precisament la causa, no la conseqüència. Per tant, és obvi que tota aquesta legislació s'ha fet per generar tot aquest procés. Llavors, òbviament, si partim d'aquesta premissa, no ens en sortirem, perquè no podem arreglar la causa amb la conseqüència que ha generat. Seria una qüestió. I sempre hem volgut fer aquesta aportació perquè hem de tindre clar on està el punt central del debat, i és que la legislació, tant de material global com de gestió de drets públics, també com que deia abans de la correlació de forces, etcètera, etcètera, doncs ha de generar de tal forma que l'única forma de poder repartir aquest procés és començant per aquí, perquè és que si no, vull dir, ens estarem barallant dins un entorn tancat que no ens permetrà avançar per la direcció, per tant, aquest ha de ser la base del punt de partida de si ens han de fer, com deia l'Agustí, a davant, si ve peor, si no sé què, si no sé quantos, doncs no sortirà d'aquesta. Molt bé, gràcies. Jordi? Sí, jo fui a mi. Ja, està bé, tia. Encara he patiat aquí. Encara que té molt foc a la cama. Es quadra. Crec que acabarem aviat i podrem escalfar-nos la cita. Sí, no, una mica així molt ràpid. La gestió pública a l'actualitat requereix tot això que ho he anat dient. Remunicipalitzacions, municipalitzacions i un munt de coses més. Però està clar que durant aquest procés de privatització, que és el que ha sigut amb diversos noms, a banda de l'argumentari general, que està molt ben definit i molt ben explicat, hi ha hagut també uns interessos particulars. I aquests interessos particulars han sigut de tres parts diferents. D'una part, hi ha hagut uns interessos particulars de les empreses que passaven a tenir la concessió dels serveis i que, per tant, passaven a convertir un servei que havia sigut universal pel seu caràcter municipal o estatal o que sigui, a un negoci. Per la segona part, hi ha hagut uns representants polítics que en moltes ocasions, no dic majoritàriament, però en moltes ocasions, s'han enriquit a partir precisament de comissions, no comissions obreres, sinó comissions de diners, perquè evidentment triar entre una empresa o una altra se pot fer de forma democràtica, és a dir, democràtica, equitativa, però també se pot fer i s'ha fet de moltes formes que no són ni equitatives, ni democràtiques, ni res. I com a tercera part, també hi ha hagut gent que jo no qualificaria de sindicalistes, perquè jo no és un sindicalista, sinó gent que ha passat també a gestionar d'alguna manera els equips humans a partir de representació sindical, tot i que per mi no són sindicalistes els que fan aquesta feina, perquè no és cap feina, senzillament és part del relatori sencer. És com que el que tenim, diguéssim, aquí al damunt és aquest procés de remunicipalització, i sense que aquest imaginari general utilitzi una paraula que la utilitzarà, que és la resistència al canvi, perquè és la paraula que utilitzarà. La resistència al canvi vol dir quan estem estabilitzats en una cosa, la por a canviar a no sé quina altra, encara que sigui millor, senzillament perquè precisament està estabilitzat en un mateix lloc, és allò que fa, diguéssim, que estem segurs, més o menys. Doncs bé, com que no utilitzen aquesta paraula, i jo que sí, el que diria és, ja que l'argumentari més o menys a grans trets és compartit, si existeix, diguéssim, la possibilitat de que algun tipus de grup dintre d'algun dels sindicats faci, diguéssim, per dir-ho així, castell de, no de drets sindicals ni laborals, sinó particulars, de les persones que durant temps i temps i temps i temps han estat precisament aprofitant-se d'una situació de privatització, quin tipus d'interès primaria en cada una de les organitzacions
organitzacions sindicals. L'interès general, si és l'interès general, afavorís a majoria de treballadors i a majoria de ciutadans i ciutadanes, o el fet, diguéssim, de no afrontar-se com a organitzacions sindicals aquestes parts del canvi que són mínimes, minimíssimes, però que està clar que existeixen. I que no existeixen només dintre dels sindicats que tenen amb representació dintre empreses municipals, sinó dintre dels sindicats que tenen representació amb empreses autonòmiques de Catalunya i també diguéssim estatals. És a dir, davant del conflicte entre interessos particulars de persones que han participat d'aquest procés de privatització i estabilització de guanys, diguéssim, no lícits, caldria arribar a la denúncia damunt d'aquestes persones, o bé l'interès sindical de la majoria prevaldria pel fet de dir no, és que resulta que si la municipalització comporta interessos majoritaris de la població i a més els drets evidentment laborals no són tocats i en alguns casos són millorats, què prevaldria? Aquesta seria, diguéssim, la pregunta. Penso que el que preval és l'interès general. I sí, el que preval pels sindicats és l'interès general. Podem tindre interessos, com has dit tu, molt particulars de certs elements que internament s'han de combatre i que almenys ens passa pel diàleg, per parlar, per explicar els treballadors. Personalment, internament, doncs, hem entrat en un procés d'explicar aquesta qüestió, perquè ens trobem aquesta situació, això que pots dir, que has comentat algun en cas molt minoritari, però que penso que al final l'interès públic és l'interès general, és l'interès de tots. Llavors, durant aquest procés de la por de la gent, s'ha de saber explicar avantatges, inconvenients, problemes i solucions, perquè no, i s'ha de llençar tot això. I jo, per cert, m'atrobo aquesta circumstància i estic en aquest procés d'intentar explicar que és dificultós, però que s'ha d'entrar en aquesta dinàmica. I entenem com a sindicat que el que prima és l'interès general. Aquests serveis, aquests, i a nivell tant d'autonòmics com locals com estatals, no? Perquè al final són diners propis de la població que paguen els seus impostos per treure, per donar un servei públic. El servei públic, un molt clar, servei de donar un servei públic. En este caso es que por nuestra parte por lo menos está clarísimo el interés general y de hecho se está dando en muchos ámbitos. Podré poner un ejemplo con una de las grandes empresas de la oligarquía del sector de aguas, como sería Solea, que la cual está lanzando unas presiones fundamentales sobre los trabajadores de Solea, metiéndoles miedo de lo que puede ocurrir, incluso arriesgando, y lo tengo que decir también, con algún representante sindical al cual ha habido que frenar. Nosotros lo tenemos clarísimo, el interés general, esa gran coalición que planteaba antes de partidos políticos, entidades municipales y sindicatos, tienen que hacer el trabajo para que ese miedo lo desmontemos y en aquellos casos en que la actuación tenga otros intereses no tan transparentes, incluso corruptos, pues simplemente saltan, pues nos vamos a interrenar sin ninguna duda. De les pregades, que encara miri doncs els privilegis, si es pot dir entre cometes, algun d'ells a títol personal i algun d'ells a títol del propi sindicat. I per tant, nosaltres ens trobem, per exemple, la resolució que diu que si tu vols convocar eleccions en un centre de treball, doncs si ets comissions UGT o altre sindicat d'implantació estatal, doncs pots convocar automàticament. En canvi, el nostre sindicat ens ha de convocar a l'assemblea treballadora, recollir les signatures, bla, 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 bla. I per tant, aquí hi ha un debat sincer i saber que s'ha de tenir i que potser allò que no és tan important com per parlar del que ha passat, i d'aquí podríem anar doncs, dels successius pactes entre patronal i sindicats, etcètera, que no crec que m'interessa que no és una cosa que ha passat, sinó una mica de cap on ha de tirar el tema, no? I en aquest sentit crec que hi ha mesures urgents que caldria prendre per higienitzar i per dignificar un altre cop el sindicalisme i perquè els sindicats també han de ser uns instruments útils per poder plantejar batalles com les que s'ha plantejat avui aquí sobre aquesta taula, no? I que per tant hi ha mesures
com és ara, el tema dels liderats, el tema de contribucions, el tema del paper que fan els sindicats fins a les empreses, etc., doncs que s'han d'abordar i s'han d'afrontar, perquè quan ens queixem, i amb raó també, de que la gent no ens fa cas, o que la gent no s'involucra, o que la gent no sé què, doncs hem de ser conscients també de tot el que som responsables i protagonistes, i també hem de ser conscients doncs, que perquè la gent respongui han de ser instruments que siguin vàlids per aconseguir uns objectius, i potser aquí s'ha doncs, de responsabilitzar una mica amb la situació en la que estem, i hem de ser autocrítics tant els sindicats com els partits polítics com tots els agents socials amb qui compartim doncs, amb aquests debats públics i aquestes batalles, no? Per tant, crec que és una qüestió doncs, que hauria de reflexionar i que caldria ficar-ho a la taula perquè vaja, no cal llegir la directa o el diagonal per veure doncs, el que ha passat i el que està passant, sinó que en qualsevol televisió generalista doncs, surt, i això doncs, és un descrèdit i és un factor que fa doncs, que la gent al final acabi renunciant a qualsevol projecte col·lectiu que pugui significar qualsevol tipus de plantejament de canviar alguna cosa. Per tant, jo crec que és una qüestió doncs, que no vull haver començat com a dades doncs, per reflexionar-hi i per veure doncs, com som capaços de canviar aquesta situació per no donar més motius i no facilitar més encara la feina als qui ens volen doncs, precisament així. Molt bé, gràcies. Jo volia comentar una coseta perquè això que ha comentat el Jordi, això, bueno, jo no sé si ens han dit o explantejat, però és un tema que ha passat moltes vegades i jo ho he viscut de primera mà. A vegades hi ha temes d'interès general. Us explico, perdoneu-me, perquè no ho he explicat, però he de dir que és molt senzill. O sigui, això ja no remonto anys, no? Era a l'Hospitalet de Llobregat, allà hi havia una farga, allà hi havia una farga, això va ser una farga, contaminava moltíssim, per tant, o sigui, estava fent un mal a la població, i allí l'associació de veïns i tot el barri de Sant Josep, els vells barris que van moure, mobilitzar, etc. I llavors allí, a part de la Generalitat, que analitzava els fums, sortia que tot estava bé, l'Ajuntament li sortia malament, perquè estava malament realment, perquè allò deixava la roba estesa i es quedava tota la droga, no? Llavors, la principal escola que vam tenir, a part de la Generalitat, repeteixo, van ser els treballadors de la pròpia fàbrica. Que clar, o sigui, la lluita era perquè la fàbrica posés unes condicions, uns filtres, o sigui, quan l'empresa deia que allò costava diners, l'empresa havia de marxar. I per tant, que la gent s'hi quedaria al carrer, amenaçava amb l'acomiadament a la gent. Llavors això moltes vegades és freqüent, que, i aquí passarà el mateix, o pot passar el mateix, que la gent que treballa en empreses que estan diguéssim, que tenen serveis estatalitzats dels ajuntaments, aquesta gent doncs, ho tiraran en contra dels propis ajuntaments, etc. Això passarà. Això és una resistència que s'hi ha d'apuntar i també s'ha de veure això com s'ha d'enfocar. Jo penso que també és una altra de les coses que s'ha de tenir previstes perquè per l'interès general és l'interès general i que hi ha gent que treballa en aquella empresa, vull dir, és molt fàcil doncs, demanar sindicats al carrer. Llavors, doncs, això s'ha de veure per fer clar, perquè jo me'n recordo allí una situació d'una reunió extensa amb el comitè d'empresa, anant a l'empresa de la ciutat de veïns del barri i tal, allí, que un dia es pensaven que es matarien ells mateix. I, bueno, al final, afortunadament, se'n van sortir, avui dia a la Farga, que està a Sant Andreu de la Barca, i allà a l'Hospitalet doncs, hi ha tota una un espai lúdic, un centre, etc. Vull dir, no hi ha hagut aquí. Gràcies. Hi ha una paraula demanant al públic. No sé si algú més faria un últim torn, si us sembla la paraula. Sí, endavant. Bueno, jo simplement trobo molt fàcil que hagi persones, hagi grups, que sempre culpa de moltes coses al sindicat de representatiu. Jo el que vull dir és que si estem on estem no és per culpa ni d'UGT ni de Fundació, és per culpa de la pròpia gent que quan va votar, no oblidem que fa 4 dies va anar a eleccions i va tornar a guanyar el PP. Que jo sàpiga,
ni UGT ni Comissions ni altres sindicats han demanat el vot pel PP, però el treballador, perquè tots els vots no són de gent rica i benestant. Hi ha molts treballadors que donen l'esquena als sindicats i pensen que han de votar al PP. I ara, quan estàvem els socialistes amb polítiques neoliberals, doncs passava el mateix. Així que demano per favor que quan se dona la culpa de les coses, se doni a la gent que la té. UGT, Comissions i altres sindicats han estat majoritaris, han signat moltes coses, de bones, de dolentes i de mitjanes. Però la culpa de tot la tenim els mateixos que anem a votar cada vegada que anem a votar per el gran capítol. Espero que arribin algun dia els altres sindicats a tenir una representativitat i confio que ho arreglaran. Eso pensamos en las instituciones políticas y el grupo político, aunque venga muchos partidos políticos, muchos grupos políticos, que sean PP y que quieran remunicipalizarlo. Per últim, i ja per tancar, agrair a totes i a tots per la vostra participació i la resistència al fred, perquè fa fred en aquesta sala. I bé, doncs, ha sigut un debat d'extens i de reflexió que ens ha de portar a actuar.